Soc Jaume Mercè, regidor de la CUP de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, i us voldria explicar en pocs minuts què és el que tractarem, quins temes es tractaran al ple del dilluns dia 31 de juliol, que d'entrada us haig de dir que serà més aviat, serà a les 4:10. D'entrada hi ha diversos punts, però jo crec que un punt que pot ser interessant és el debat d'un pla de mesures per la convivència i pel civisme. No sé com anirà. Després crec que és important també una proposta complementària en la qual es designen els regidors i regidores que aniran de representació a una comissió informativa especial que es va aprovar, que es faria per investigar el tema del Pla Integral del Nucli Antic, el PINA, i que també on es designaran una mica i es convidaran a les entitats i associacions que es preocupen per aquests temes. Però jo crec que potser l'apartat de mocions pot ser prou interessant, en el que nosaltres aportem una moció en el que volem que la legalitat es restauri en un lloc en què no s'han fet bé les coses. Resulta que l'empresa Uniland de Santa Margarida i els Monjos des de fa molts anys està cremant residus i llots de depuradora per obtenir energia i que van obtenir l'autorització de la Generalitat tranquil·lament, però que la Generalitat això no ho va fer gens bé perquè no va aplicar les mínimes mesures de participació pública. I aleshores, què va passar? Doncs que al cap d'uns anys una sèrie de persones s'han queixat, han anat a Europa i allà els han donat la raó. I Europa ha fet una sentència que condemna tant la Generalitat com l'Estat espanyol de no aplicar aquestes lleis que són bàsiques de democràtiques. És un conveni que va aprovar les Nacions Unides, que és el conveni d'Aarhus, en el que es garantitza la participació i es garantitza que aquestes coses es facin prou bé. I per acabar, jo crec que l'apartat de preguntes també pot ser prou interessant perquè farem nosaltres una pregunta al govern sobre el referèndum de l'1 d'octubre. I també una altra pregunta en la que preguntarem a veure què passa amb aquesta pedrera del Grifi que sembla ser que es vol ampliar. I crec que amb això ja és tot.